Moltes gràcies, Lluís. Moltes gràcies per tenir l'honor d'estar aquí presentant una persona molt propera, un amic, en Josep Figueres. És tot un honor i també vull transmetre l'agraïment de l'organització i, a més, el meu propi. Un manresà que està presentant a un gironí, bé, a una persona de Medinyà, però els dos tenim una cosa en comú, que tenim un peu a fora. Els dos som residents fora, més enllà dels Pirineus. I aquesta és una característica que els dos tenim en comú. Tenim una altra característica comuna. En aquest cas, com ha dit en Lluís Buigas, jo soc el director de l'Agència de Qualitat i Avaluacions Sanitàries de Catalunya, en podríem dir l'Observatori de Salut de Catalunya, i en Josep Figueres és el director de l'Observatori Europeu de l'OMS, de la regió europea de l'OMS. Aquests són dos trets en comú. També tenim més coses en comú. És la nostra passió i obsessió per intentar comparar i veure i absorbir què passa a nivell internacional perquè tingui un impacte en els territoris en els que ens sentim més propers. En aquest cas, en Josep Figueres, el seu impacte és a nivell de tota la regió europea de l'OMS, que no són només 28 països, sinó que són 53 països, em sembla. I, en el meu cas, abans Escòcia i ara Catalunya, espero que l'impacte, que el coneixement que rebem d'altres països impacti també als nostres territoris. Però la pregunta és, qui és en Josep Figueres? Josep Figueres és metge, és màster en Salut Pública per la London School of Hygiene and Tropical Medicine, és doctor en Economia per la London School of Economics. A més, ha treballat en moltes organitzacions multilaterals, i quan dic organitzacions multilaterals és l'OMS, la Comissió Europea, el Banc Mundial. A més, és professor de l'Imperial College de Londres, també de la Universitat de Maastricht, de la Universitat de Cork. Havia estat cap d'un màster de la London School of Hygiene and Tropical Medicine. És editor de l'Observatori Europeu publicat per l'Open University Press, i les línies de recerca d'en Josep Figueres són els sistemes sanitaris comparats i anàlisis de polítiques sanitàries. Jo crec que qui més adequat que en Josep per estar aquí parlant de sistemes de salut a Europa. I abans de donar la paraula a en Josep, el que sí us demanaré és que ell farà una presentació de més o menys una mitja hora i després us invitarem a participar en el debat i col·loqui. I comenceu a pensar algunes preguntes perquè tindrem entre 15 i 20 minuts que a Josep li agradaria molt poder respondre a les preguntes que us suscitin. Sense més, Josep, no et dic que el faristol és teu perquè m'has comentat que el que vols és tot l'espai escènic. Doncs tot l'espai escènic és teu, Josep. Molt amable. Moltes gràcies per una presentació i una introducció no merescuda. Suposo que és l'edat que ens permet haver fet moltes coses ja. I moltes gràcies per convidar-me. Òbviament és un moment entranyable per a mi estar amb vosaltres, en un congrés, en tanta història. És un moment molt i molt maco i us agraeixo que m'hagi convidat a fer 4 reflexions sobre aquest tema. Aquest és un tema vast, és un tema complex, és un tema molt ampli i és un tema molt subjectiu. Per més que us expliquin, la sostenibilitat està basada en l'evidència. Iré demostrant que hi ha elements molt subjectius sobre què funciona i no funciona. Llavors pensava què puc fer amb aquests 25-30 minuts que m'heu concedit avui que sigui d'un valor afegit. El que faré seran algunes reflexions, parlar una mica del menú general de què parlem sempre tots nosaltres, que parlem de la sostenibilitat, per fer reflexions amb uns temes concrets al voltant dels desafiaments, poder donar una visió una mica més, si no complexa, més detallada d'aquest tema. Després volia parlar de la sostenibilitat al voltant dels temes que en Lluís Buigas ens ha posat a la taula, que vosaltres heu posat a la taula per aquest congrés. És a dir, el tema del paper del professional, el paper del malalt, l'atenció primària, al voltant de la sostenibilitat. I sobretot, òbviament la meva perspectiva, com deia el Toni amb la seva
introducció tan amable, serà la de sistemes comparatius que fan els europeus, que fan per allà, i de cares al futur. Moltes coses que vull fer, a veure si us sembla bé, a veure si tinc algun valor afegit a el que fem avui. És a dir, la primera cosa és això de les estratègies per la sostenibilitat. La primera reflexió és: la sostenibilitat és un tema objectiu? Veiem que els països gasten uns nivells molt diferents del seu producte nacional brut en sistemes sanitaris. Qui no ens diu que pot ser un 50% o un 80%? Òbviament és ridícul, òbviament macroeconòmicament no ens en sortiríem, però volia entrar una mica en un element, hi ha un element de subjectivitat sobre què és sostenible o no és sostenible, número 1. Número 2, un hom pot ser molt sostenible, simplement retalles el pressupost, i no vol dir que tinguis un bon sistema. Tu retalles el pressupost, poses un ceiling allà i s'ha acabat. Vol dir que el nostre sistema, per tant, és cost-efectiu, és de gran qualitat. Llavors, una altra manera de parlar-ne, que ara està de moda, i una mica el meu objectiu avui és parlar-vos de les modes europees, és el tema de la resiliència. La Comissió Europea en particular estava fent un treball per ells, fent una anàlisi de països, i ara volen que parlem de la resiliència. És a dir, la resiliència és un tema que s'ha fet molt famós al voltant de la crisi. És a dir, aquesta capacitat del sistema sanitari de reaccionar, és a dir, com aquest arbre que no s'acaba de trencar, el coratge per retornar. Vull dir, quines són les estratègies per gestionar les crisis? Ara sí que la crisi econòmica, però en tenim moltes altres que van vinguent. És una altra manera de mirar el tema de la sostenibilitat. Per rematxar una mica el tema aquest, el tema de valors, la sostenibilitat, sovint la sostenibilitat s'utilitza com a base per dir que tenim la fi de l'estat del benestar. S'ha acabat. L'arcàngel... Era el Gabriel o el Miquel del Paradís? Tu te'n recordes? Qui era l'arcàngel que ens va fotre fora del Paradís? En fi, l'arcàngel del Paradís ens va dir: Adán i Eva, s'ha acabat, nois, no hi ha diners, per tant, l'estat del benestar no pot continuar funcionant i hem de privatitzar. És a dir, normalment hi ha una relació, és a dir, continua amb aquest tema de la subjectivitat de lo que és sostenible o no és sostenible. I sobretot a l'altre costat de la gran bassa parlen dels europeus com el gran superpoder de l'estil de vida. Ens diuen que nosaltres llancem les coses. D'altra banda, tenim gent com el Paul Krugman, que el coneixeu bé, el Nobel d'Economia, que l'altre dia van tenir l'oportunitat de conèixer-lo, diu que Sergio Ramenes és un periodista, el que fa és aquest blog que té molta influència. El Paul Krugman diu que és al revés, que és gràcies al nostre estat de benestar que, per exemple, les economies escandinaves estan funcionant molt bé econòmicament i tenen una gran competitivitat per allò de la salut i riquesa, la salut i la productivitat. És a dir, per donar-vos una mica el marc de valors i debat al voltant del tema de sostenibilitat. Però vejam, la diapositiva habitual és la de sempre, és a dir, aquesta curva, aquesta despesa sanitària, una curva que sempre creix i que finalment ha deixat de créixer, no sé si per bé o per malament, al voltant de la crisi del 2008. Vull dir, aquesta curva en termes de percentatge de producte nacional brut que va al tema sanitari, ja tenim Espanya, és a dir, deixa de créixer en aquests moments al voltant de la crisi econòmica. Ara continua creixent, òbviament, les pressions estan allà. A mesura que ens recuperem, també continuem augmentant la despesa sanitària. Si això és bo o dolent, en podem parlar i segur que en parlarem avui diverses vegades. Quins són els desafiaments? Quina és la cantinela, la doctrina de sempre? La doctrina de sempre és la tecnologia, les expectatives, però sobretot l'envelliment. I el que volia fer uns minuts només és donar una visió una mica alternativa a l'envelliment. Ara a l'Observatori estem fent un estudi que en diem l'economia de l'envelliment saludable. És a dir, abans d'això volia dir que tenim molts estudis sobre aquests temes. D'estudis n'hi ha un munt, el tema és com implementar-los, això està clar, i bona part del treball de l'Observatori no és solament fer estudis sobre tots aquests temes. Aquests són els estudis, per exemple, que hem estat fent al voltant de la crisi sanitària, la crisi econòmica i l'impacte que han tingut amb els serveis sanitaris i sobretot la sostenibilitat. Però el tema que us volia dir és aquest, és a dir, aquesta és la bomba de rellotgeria que ens parlen sempre, la bomba de rellotgeria que s'utilitza per dir que l'estat del benestar s'ha acabat, que és el tema de l'envelliment. I això que ens diuen que
la dependència, la ràtio de dependència a l'any 2050, en molts països, els vermells aquí, serà de dues persones amb edat activa per cada persona jubilada. Això, òbviament, preocupa molt, sobretot els ministres de Finances, i amb els que parlem més sobre aquest tema, perquè és el tema de sostenibilitat. I això té molts paranys. Per començar, què és la dependència? La dependència dels 65? En molts països la gent es jubila molt abans dels 65. Potser encara seria més gran. En molts altres, com sabem, es parla de retrasar aquesta dependència, retrasar l'edat de jubilació. També l'altre escenari del que alguns parlen i que el que podem debatir és l'escenari optimista, l'escenari pel qual parlem que hi ha el que en diuen els tècnics la compressió de morbilitat. És a dir, podem dir que a mesura que ens fem més vells tenim no solament més quantitat de vida, sinó més qualitat de vida. Hi ha molts estudis que estan demostrant que tenim molta més discapacitat, però és una discapacitat, tenim moltes malalties cròniques, però que és molt més limitada gràcies als avanços de la tecnologia dels serveis sanitaris. És a dir, que podem viure amb molta més qualitat de vida. És a dir, hi ha molt de debat sobre això. Hi ha gent que diu que és al revés, que hi ha una expansió de la morbilitat. Jo tindria a argumentar, i això ens dedicaria no solament el reste dels meus minuts, sinó el reste del congrés, parlar d'aquest tema, però jo tindria a argumentar que veiem una compressió de morbilitat i que, per tant, podem dir que estem veient un envelliment saludable fins a cert punt. Podem parlar, per tant, de viure més anys i amb més salut, el qual canviaria totalment la perspectiva econòmica, òbviament. Segonament, quan un mira els números, l'impacte de l'envelliment sobre el creixement de la despesa no és tan important com ens diuen. Aquesta és una diapositiva que a la part vertical ens parla de la contribució de l'envelliment a l'augment de la despesa sanitària i ens posa els anys. I veiem com a mesura pels anys passen, això disminueix. I per què disminueix? Perquè jo em moriré. I alguns de vostès que tenen la meva edat també es moriran. És a dir, el que és el baby boomers ens anem morint i, per tant, equilibrarem altra vegada aquesta ràtio de dependència. Primer. Segonament, a part de parlar del que us deia abans, d'aquesta compressió de morbilitat, un altre tema que tendim a oblidar-nos és que gastem més diners amb els avis, amb la gent més gran, no solament perquè tenen més morbilitat, sinó perquè es moren. I sabem que bona part de la seva despesa sanitària es realitza a l'últim any de vida. És a dir, estudis en el Medicare als Estats Units parlen que quasi un 50-60% de la despesa, no, menys un 30% de la despesa sanitària a la teva vida es realitzarà aquell últim any de vida i aquells últims dies de vida. I curiosament sabem que com més gran et fas, més barat és morir-te. No sé si això és discriminació als avis, però es veu que és menys car l'últim any de vida, et fem menys coses quan et mors i ets més gran. Això no és per dir que, escolta, no passa res, que l'envelliment és allà i que no hem de preocupar-nos, sinó és per dir que hem de matisar una mica més aquests temes i que potser l'envelliment no és el gran problema. Utilitzant l'expressió del Bill Clinton, si us en recordeu, ja fa molts anys a la seva campanya electoral deia allò, "It's the economy stupid". Aquí diríem, és la multimorbilitat estúpid. No és l'edat, és el fet. Aquí hem d'incidir la majoria d'innovacions i la sostenibilitat. És la multimorbilitat. I aquesta diapositiva ens recorda que és cert, cap a la dreta veieu l'edat, doncs que com més grans ens fem, més patologies cròniques tenim. Cada un dels colors és una patologia crònica 2, 3, 4 i 5. Però fixeu-vos que els números, i per tant la despesa sanitària, no és necessàriament després dels 65, sinó abans. Si tu mires els números de persones amb multimorbilitat i que són molt més cares de tractar perquè són més joves, es produeix abans de l'envelliment. Per tant, el que hem de fer és concentrar, el que dèiem, la innovació en aquest grup de població, i aquesta és la diapositiva que he utilitzat fa més anys, em perdonareu per aquells que heu vist abans, perquè la vaig servir molt sovint, ens hem de concentrar, és a dir, a l'esquerra teniu un breakdown del que seria la població i a la dreta la despesa sanitària, això és una diapositiva que s'aplicaria a tots els països, i sabem que un 10% de la població
ens explica un 70% de la despesa. Per tant, quan parlem de sostenibilitat, aquests són els que hem de treballar i parlar. Són les intervencions en aquest 10%. És aquest 10%... És aquest 10% que ha desaparegut de la diapositiva? És impossible, això. És totalment impossible. Com és possible que dues diapositives hagin desaparegut? És curiós, però més que provi les presentacions, i ho faig sempre, avui és la primera vegada des de fa anys que no he pujat a dalt a mirar la presentació i n'ha desaparegut una. En fi, aquí us heu d'imaginar el que hi ha és un breakdown del sistema americà i del sistema anglès, que, per exemple, el sistema americà ens demostra que un 30% de la despesa sanitària, estic parlant del Medicare i el Medicaid, un 30% de la despesa sanitària va a aquells que tenen més de 4 patologies. Un 30%. És a dir, és la multimorbilitat. I el pie chart de la dreta, que us podeu imaginar, ens demostra, ens ensenya la despesa del Regne Unit, que ens diu que un 50% de la despesa va al voltant d'una sèrie de 3 o 4 malalties cròniques, al voltant de la diabetis, la demència, etc. Per tant, si parlem d'innovació, si parlem de sostenibilitat, hem de concentrar les nostres estratègies al voltant d'aquest grup. Primera part de la meva presentació. Segona, el menú. El menú de sempre. El menú que m'estava llegint fa un parell de dies a l'informe Vilardell. Tenim el plaer de tenir el doctor Vilardell aquí amb nosaltres, i era el menú, d'alguna manera, i era una bona sèrie de suggerències en funció de quins aspectes del menú podem estar utilitzant al nostre país, a Catalunya. Llavors, aquest és el menú habitual del qual, com dèiem, concentrarem alguns aspectes que poden tenir una relació, que poden tenir un valor afegit, esperem, en el congrés d'avui. Faré primer un parell de comentaris sobre el finançament. Primer parlem del finançament i després parlem de l'eficiència i de la provisió de serveis. Al voltant del finançament, el debat és el de sempre. Ja ha sigut el de sempre des de sempre, vaja. És a dir, públic o privat, si tenim el problema de sostenibilitat, vol dir, per tant, que hem d'augmentar el copagament, hem d'augmentar el seguro privat o hem de reduir la cobertura. És el debat de sempre, és un debat que de nou seria per tot el Congrés. Si voleu, i com vaig de temps, se m'ha anat el telèfon una altra vegada, veus? Sí. Doncs podem parlar del que fan els europeus i tal, però el debat és el de sempre, és a dir, quin percentatge volem de privat, quin percentatge volem de públic. El que sí està clar, i això són bones notícies, és que hi ha, almenys a nivell polític, internacional, estratègic, hi ha un acord sobre la cobertura universal. És a dir, en aquest sentit, els SDGs, els objectius del desenvolupament sostenible, han tingut un gran impacte en el món polític, molt més enllà, òbviament, dels sistemes sanitaris, i tenim el número 3, que ens parla de la necessitat de donar cobertura universal. És a dir, en aquest debat, almenys a nivell polític, no sé si ens ho permetrem en termes de sostenibilitat, està clar que la cobertura pública dels serveis, almenys sobre paper, repeteixo, s'està implementat per tot arreu. És a dir, països com Mèxic, com Sud-àfrica, com Turquia, estic parlant de fora de la regió, que s'han compromès i han lograt aquesta cobertura universal. Europa, curiosament, a l'Europa de la Unió Europea, era Irlanda i estava fa 2 setmanes a Irlanda treballant amb un grup de parlamentaris, han passat una nova reforma per la qual inclús Irlanda, que tenia només un 40% de la població estava coberta a l'atenció primària, ho van expandir a tota la població. La resta era a través de copagament. És a dir, els irlandesos ara s'han apuntat a aquest tema. Òbviament, tots teniu el senyor Trump, el president Trump a la ment, seria potser l'única excepció, el Trump que es va sorprenia aquí dient no sabia ningú lo complicat que són els serveis sanitaris. S'ha donat compte que és molt complex això de gestionar els serveis sanitaris i la salut. Seria una mica l'excepció a l'únic país que no s'apunta d'alguna manera a aquest tema de cobertura universal. Com us deia, doncs, aquesta és una diapositiva també que un fa servir sempre, que ens dona una idea, en els països de l'OCDE, Espanya està senyalitzat aquí, sobre què és el percentatge del que seria el blau més fosc. Els blaus més foscs seria
impostos o seguretat social o seguro sanitari públic, i el que seria, els blauets més clars, seria o bé seguro voluntari privat o copagament, d'alguna manera. Veieu on estem a Espanya, llavors el debat està bé, hauria de ser més d'un 70%, menys, és un debat del que podem parlar més tard. Només un parell de reflexions. La primera és què van fer en un d'aquells estudis dels que us parlava, què van fer els països durant la recessió, la recessió econòmica. És un estudi que van fer amb la Sarah Thompson, la gent de Barcelona, de fet, de Barcelona, del centre de l'OMS, que està fent un treball molt bo sobre aquests temes de finançament i sostenibilitat i l'impacte de la crisi econòmica. Fixeu-vos, el costat vermell, del dir d'alguna manera, són el nombre de països que van introduir algun tipus de racionament, és a dir, 12 que van augmentar els copagaments, 11 que van reduir alguns beneficis, 6 que van restringir algunes parts de la població i a l'esquerra, us parlaré del groc en un moment, tenim països que van fer al revés, que veient la vulnerabilitat d'una certa part de la població, com els belgues, van decidir reduir els copagaments per assegurar-nos que en moments de crisi aquella gent no caigués fora del sistema i patís més. Llavors, tot i que això sembla una mica escandalós i tal, en realitat els canvis no van ser. Va ser més ha sigut més reducció de beneficis implícita a través de llistes d'espera, a través de pagar menys als professionals, a través d'invertir menys en capital i en tecnologia, que no pas la restricció real dels beneficis. És a dir, la cobertura encara és universal i moltes d'aquestes restriccions han sigut relativament limitades, fins i tot amb el copagament. Tots els països amb el copagament, almenys a la Unió Europea, de l'oest, no de l'est, veiem que hi ha uns sostres molt clars per evitar que el copagament tingui un impacte massa negatiu amb l'accés. I el del mig, el que ens preocupa més és que aquesta reducció de beneficis, aquests 4, només 4 països la van fer basada en l'evidència, basada en l'efectivitat. I això és una mica el que ens preocupa una mica més. Una altra reflexió al voltant d'un debat que és complex, que, de nou parlant de l'informe Vilardell, que el tracta molt bé allà, que ens donaria per diversos dies, només volia fer unes quantes pinzellades que poden ser d'alguna utilitat, com vostès mateixos es plantegen el tema de cobertura i de públic-privat. Aquesta diapositiva ens parla del copagament. Hi ha molt de debat sobre el copagament, si s'hauria d'augmentar o no. Els companys del centre de Barcelona diuen que a partir del 15%, això és una diapositiva que ens dona el percentatge de la despesa total, que ve del copagament o del out of pocket, d'alguna manera. Llavors veiem aquí, amb ordre de menys a més, l'Holanda, França... França us sorprendrà que és molt baix. Però és que, esclar, és que França no considerem copagament, perquè França, de fet és aquí, és veritat, França té un sistema de mutualitat pel qual, com que tenen una mutualitat que pràcticament és pública, perquè aquells que s'ho poden permetre els subsidis a l'Estat, el que fan és pagar pel copagament. És a dir, que la persona no ve de la seva butxaca en el sentit que paga un seguro a la mutualitat, però com que és universal, realment aquesta mutualitat és una forma d'impost, d'alguna manera, o una forma de seguretat social. És un tema una mica complex, no sé si us queda clar, però si voleu en podem parlar més tard. I la gent de l'OMS de Barcelona ens diuen que a partir del 15%, a menys que no hi hagin exempcions o sostres, ens podem trobar amb problemes d'accés. A partir del 30% està clarament, aquí tenim Bulgària, Làtvia, Grècia, etc., que estan a partir del 30%, ja són nivells que crearan problemes. I del 15 al 30% veiem molta variabilitat per veure fins a quin punt aquest copagament està creant problemes d'accés. De nou, tot dependrà dels subsidis creuats, dels sostres que tinguem i de les exempcions. Passem ara a el que era la segona part, i de nou la llista de la compra és molt llarga i seria molt avorrit si continués molt d'estona amb aquesta llista de la compra, però són una llarga llista d'intervencions, estratègies per augmentar l'efectivitat, per augmentar l'eficiència i la qualitat. I d'aquestes, tenim tot el tema de l'avaluació de tecnologia, tenim tot el tema de la innovació, la política farmacèutica, la contractació, els sistemes de pagament, racionalitzar els hospitals, la primària, etc. Jo el que volia fer, com us he dit ja abans, és
concentrar-me en aquests 5 temes d'una forma molt breu també, molt breu, però poder amb aquestes pinzellades us pot ajudar després o pot afegir alguna cosa al debat que tindreu avui i demà. El primer és aquest tema del racionament o la cobertura efectiva. És a dir, abans de racionar serveis que poden ser efectius, per què no ens plantegem una mica més aquells serveis que estem donant i que sabem que no són efectius? I aquí el paper del professional serà fonamental. Serà fonamental. El paper de l'avaluació de tecnologia i de guies clíniques també molt important. El paper de l'atenció primària, no solament la cobertura efectiva, sinó com un mecanisme de costo-efectivitat i de qualitat, la formació dels professionals i el paper del pacient. La cobertura efectiva. L'OCDE ha fet molt famós i també he utilitzat un parell de vegades ja aquestes dades, són recents, però són dades que l'OCDE ha posat a la taula a la seva conferència de ministres d'aquest any, precisament, que és el tema. Ells argumenten, és un número agafat de l'aire, si us dic la veritat, però bé, aquests números agafats de l'aire sempre van molt bé, perquè sempre n'hi va haver-hi un altre. No sé si has de parlar d'aquest número que deia que a Europa ens falten 1 milió de professionals sanitaris. I tothom parla del milió de professionals sanitaris. Jo conec l'economista que ho va calcular, se'n va anar a una habitació, va agafar 4 models i al cap de 2 va sortir i va dir és 1 milió. Ningú sap d'on ve, però té un impacte enorme. Això de l'OCDE és una cosa semblant, però si no és un 20 és un 30, si no és un 20 és un 15, però sabem que al voltant d'un 20% d'aquestes intervencions que estem donant als nostres malalts són inefectives o són el que en deia el Lluís, malbaratament, això del wasteful, no? És a dir, llancem els diners d'alguna manera, no? Aquí passaré unes diapositives molt ràpidament perquè esteu familiaritzats amb això, però per donar-vos una idea de la dimensió d'aquest problema. Això és un survey que es podia haver fet a molts llocs, s'ha fet al Regne Unit, en el qual ens diu que un 50% de les intervencions que fem a l'hospital, es diu un survey del dia a dia, no sabem si són efectives. I que només un 35% ho sabem. No vol dir que els altres no ho siguin. Un altre. El tema del treball, d'aquest treball, que l'Aquas, aquí, el que hauria de parlar d'aquests temes és tu, Toni, no jo, però bueno, et copiaré a tu. Està fent treball molt bo i de gran qualitat sobre Catalunya, no era el meu paper parlar de Catalunya, però podries posar aquestes dades en qualsevol moment, Toni, poder les podem comentar més tard tu i jo, aquí amb el públic, amb els companys. Aquest és un tema de la pròtesi de genoll, en una sèrie de països. Espanya està en vermell, i ens demostra la diferència amb la utilització d'aquesta intervenció, que és efectiva. Però no us preocupa una mica veure aquestes diferències entre països i dintre dels països? És que hi ha parts del país que hi ha més gent amb problemes d'artrosis que els altres? És a dir, de nou, és aquesta incertesa molt important. No vol dir que està, en aquest cas és una intervenció efectiva, no vol dir que està a sota o a dalt és bo o dolent, no ho sé. Però realment és un tema que ens hem de plantejar. Mira, aquest és un tema del nostre company, de l'Enrique Bernal, que és un treball europeu que va fer, però ha fet l'Atlas aquí a Espanya també, de mortalitat i de variabilitat, que ens posa un exemple d'Espanya, en aquest cas, la tonsilectomia, o l'amigdalectomia. És clarament una intervenció inefectiva i fixeu-vos les diferències dintre de les regions, aquesta àrea la coneixeràs bé, Toni, a Barcelona, però dintre d'Espanya. Una intervenció que és inefectiva i unes regions estan utilitzant molt més que les altres. Un altre tema que vaig tenir l'oportunitat de treballar amb la presidència holandesa sobre el tema de la resistència antibiòtica. Fixeu-vos la diferència entre Espanya i Holanda. Quasi un 50% de les prescripcions que fem d'antibiòtics no són necessàries. O és que estem dient que tenim moltes més infeccions a Espanya que a Holanda. I no solament la despesa sanitària, sinó del tema de la resistència antibiòtica, que és un tema, com sabeu, fins i tot és un tema que ha tocat el G20 o el G7 de la presidència dels alemans, ha posat la resistència antibiòtica al centre del debat. I nosaltres l'hem estat portant i donant suport a aquesta reunió del G7, per exemple. És dir, que la resistència antibiòtica també és un tema que porta despeses i porta mortalitat. Finalment, en una àrea que és molt controvertida, això és un treball del meu company de l'Observatori, el Vegas i el Mocialos, que es va dedicar a mirar els beneficis d'algunes medicines pel càncer des del 2003 al 2013 i va parlar de l'impacte sobre la supervivència, dient-nos que només un 32% hi havia una millora substancial de la salut
per més de 3 mesos. I fixeu-vos el cost que va en aquestes medicines. Vaja, ja l'he fet ad nauseam, no? He fet el tema massa. Com vaig a temps, Marco? Perquè és que no porto el rellotge aquí. Amb això de l'Apple Watch, no, ara em funciona. Per tant, el paper del professional en aquest cas és superimportant. I el que hem vist durant la crisi, tenim molts exemples, que durant la crisi molts dels països han treballat amb els professionals no sols amb els metges, l'infermeria, etc., per identificar aquelles àrees allà on hi ha malbaratament. Una estratègia, una tendència, una estratègia, on vulguis dir, que està funcionant, que és molt interessant, és aquest tema que en diuen el choosing wisely, és a dir, elegint d'una forma intel·ligent. I aquest tema, que s'ha fet al Regne Unit, Austràlia, Canadà, una mica la Commonwealth, que sempre són els que van més endavant, encara jo diria que Catalunya, si em permets, també ho heu fet i en feu moltes d'aquestes coses, si no és solament el tema de la Commonwealth, però aquí som una mica Commonwealth també, no? Tu vens d'Anglaterra, no? Vull dir... Em sembla que hauries de fer és agafar aquesta presentació perquè és que seria molt més interessant escoltar el que fem a Catalunya que el que fem a fora, perquè amb aquestes coses és cert, i no vull fer la pilota al Toni, estem molt avançats. Doncs d'alguna manera, és curiós, fixeu-vos a la dreta, no tinc temps, però simplement el que es fa és identificar amb els malalts també i amb els professionals aquelles intervencions que es fan de forma rutinària i que realment no serveixen per res. L'altre dia jo em vaig discutir, tenia una petita intervenció, i em van obligar a fer una radiografia, no me la vaig fer, i un electrocardiograma. Dic, escolta, no cal, ja. És a dir, les proves preoperatòries. És un tema ben petit, poc important, però que acaba utilitzant molts recursos. I es tracta de portar professionals i pacients a plantejar-se aquests temes i a veure com els adrecem. Continuo perquè, si no, iré tard. Un altre tema important, passant dels professionals a l'atenció primària. De nou, intentar parlar d'atenció primària en 2 diapositives és fer el ridícul. De totes formes, és per dir-vos que si agafem una postura, una perspectiva internacional, poder ser punt gràcies a la crisi del tema sostenibilitat, la primària s'ha posat molt al centre del debat. Fins i tot, un dels països que era més reluctant a fer canvis i a fer reformes a la primària, que està aquí en vermell, és Àustria. Estem treballant amb els austríacs ara, que encara tenen avui un sistema com el que teníem nosaltres, us en recordeu d'aquells metges de 3 hores? Doncs encara el tenen. I, òbviament, per també recordar-nos que el canvi sanitari i la implementació té a veure molt amb la política professional, han sigut els col·legis professionals que estan totalment en contra a Àustria a reformar la primària. Però només per dir-vos que aquest és un mapa que ens dona una idea de l'efectivitat de la primària. En aquest cas, a la península ibèrica està en verd. Hi ha moltes qüestions que hauríem de mirar dins d'aquests verds, òbviament, però per dir-vos una idea de qui són els països amb aquest índex internacional de Kringos, que van publicar en un llibre nostre, que ens diu quins països tenen una primària més efectiva. Però sí que està clar que gràcies una mica a la crisi i gràcies a aquest debat hi ha hagut un gran empeny per augmentar l'efectivitat de la primària i que encara tenim molt més espai per augmentar l'efectivitat de la primària. I sobretot, les grans tendències aquí són al voltant del que és la integració de serveis, al voltant del que és els grups de professionals, els teams, els equips de professionals d'atenció primària, el fet que la primària s'ha de convertir una mica en el hub aquest d'integrar serveis. El gran desafiu, i aquest poder és el tema principal que parlaré avui en els últims 5 minuts que em queden, és l'skill mix. El gran desafiu, d'alguna manera, és aquest. Fixeu-vos en aquesta diapositiva, si us plau. Només uns minuts. Fixeu-vos, l'skill mix més bàsic és metge-infermera. Estem tots d'acord. I hi ha molts altres professionals al sistema sanitari. Fixeu-vos en una cosa que és tan evident com quantes metges i infermeres necessitem. Fixeu-vos en la variabilitat. Aquesta diapositiva és una mica complicada, potser, però dediquem-hi uns moments, si us plau. A l'horitzontal tenim el nombre de metges per 1.000 població i a l'esquerra tenim el nombre d'infermeres per 1.000 població. I això ho va posar en els països. Fixeu-vos, el quadrant de l'esquerra de baix seria pocs metges i poques infermeres, en termes comparatius. Al mig tenim la Unió Europea 28. A dalt seria molts metges i moltes infermeres. En aquest cas, Espanya, que m'he oblidat de posar, està en el rang d'una mica més de metges a la mitja i molt per sota d'infermeria. Però fixeu-vos les comparacions, per exemple, en Dinamarca. Moltes infermeres i més metges
Finlàndia, menys metges i més infermeres. Polònia. Aquesta diferència què ens diu? Que no sabem gaire res, que hi ha una variabilitat molt important. Si en el que és la cosa més bàsica de serveis tenim aquesta variabilitat, hi ha una gran incertesa. Per tant, el gran tema en aquests moments és parlar del que és l'skill mix. Quin és l'skill mix que necessitem i, sobretot, passar més a utilitzar professionals que treballin en aquests equips integrats, a la comunitat, etc., i molts altres professionals molt més per sobre del que és el metge i de la infermera. És a dir, hi ha tota una sèrie d'altres professionals, no solament els assistents sanitaris o els serveis socials, però una sèrie de professionals entremig de salut mental, salut del nen, etc., de nurse practitioners, que poden jugar un paper molt més important. Sabem el nostre país bé, però encara tenim problemes, doncs que l'infermeria, per exemple, juga un paper molt important en prescriure, juga un paper molt important en el control de crònics, juga un paper molt important en la prevenció, i encara no ho estem implementant. És una àrea en la qual aquest tema de lo que es diu la disrupció frugal... És una mica lent, això? Vinga, altra vegada. Això, una altra vegada més. Val. El que es diu la disrupció, la innovació... Altra vegada? Perdoneu-me. Ara es quedarà quiet? Molt bé. Parlem aquí del tema de la innovació frugal, és a dir, que no són massa recursos, i disruptiva. I és en l'àrea de l'skill mix, on ens hem de plantejar, sobretot els professionals sentats aquí, els metges i altres, que tenim un gran marge per tenir un skill mix molt més efectiu i de tanta o més qualitat. I és a l'àrea d'on parlem de la innovació disruptiva. Per exemple, una àrea que a mi m'agrada molt, i em perdonareu, és el tema i per això estic a Cork i a Maastricht, pel tema de les llicenciatures en salut pública. És a dir, no són metges. I és un plaer treballar amb nanos de 18 anys que fan salut pública. Jo diria ara, i us enfadareu molts, però jo també soc metge, puc dir-ho, que una vegada ens han format com a metges ja no servim per res la salut pública. Se'ns ha acabat. Alguns ens hem reciclat i fem el que podem, però una vegada ens han format com a metges. Per tant, per què no tenir llicenciats en salut pública? Són nanos joves amb una energia, estan utilitzant tots els sistemes, saben molt de temes de comunicació, saben molt de mídia, entenen també els problemes de salut prou bé, promoció de la salut, etc. És a dir, estem de començar a pensar en altres professions que poden ser igual o més costoefectives i de més qualitat. I el mateix quan estem parlant del tema d'integració de serveis. Aquest òbviament és una mica paròdic, però, per exemple, a Alemanya estan parlant per què no utilitzar el carter que passa molt sovint per moltes de les cases de la gent gran, etc., crònica, i mirar com els hi va. I si tenen algun problema, parlen amb els serveis socials o sanitaris. És a dir, hem de començar a pensar en innovació a l'àrea skill mix, perquè aquesta és una àrea allà on podem trobar molta més sostenibilitat i molta més cost-efectivitat. En fi, hem matat el tema, n'he parlat massa. Finalment, com em queda? Perfecte, en tinc de sobres. És a dir, però el problema fonamental, el desafiu fonamental, només em queden els pacients i aquests els fem ràpid, right? El problema fonamental, seriosament, és que mentre que tenim tota l'evidència, és un dels estudis que estem fent en aquests moments, estem mirant tota la innovació en el tema de l'skill mix, el problema fonamental no és demostrar la cost-efectivitat i la qualitat de diferents professions, grups de treball, equips, a la comunitat, etc., sinó el tema dels incentius, de la regulació i, sobretot, de la cultura professional. En alguns països, els metges suposen de forma clara i explícita que l'infermeria agafi algunes d'aquestes responsabilitats. I en els altres països, Malta, per exemple, són les infermeres que suposen radicalment que hi hagin altres professionals a la comunitat que no siguin ells mateixos o elles mateixes. És a dir, que quan nosaltres estem estudiant aquest tema amb una certa profunditat i veiem tota l'evidència sobre els diferents skill mix, els problemes fonamentals no són l'evidència sobre això, sinó els obstacles tant de regulació com de pagament perquè aquests sistemes puguin funcionar. Finalment, recordar-vos que el tema del malalt, el tema de la participació del malalt, que té molts aspectes, dels quals només en parlaré d'un, la participació del malalt
parlen temes de veu, és a dir, com podem cartes de drets dels pacients, llistes d'espera, etc., participació, avaluació, un tema també que heu tocat bé l'Aquas, que era la satisfacció dels pacients, el tema de la capacitat d'elecció, del benchmarking, també ho ha fet vosaltres, el public reporting, però hi ha una àrea que és la coproducció, que és el paper del malalt treballant amb el metge a l'hora de prendre decisions, l'autogestió de la teva malaltia. I aquí l'evidència és molt clara en quant a que aquest és un dels molts estudis que existeixen, dels quals no tinc temps de parlar en detall, però ja us he dit, ja us he amenaçat abans que seria una qüestió de pinzellades, però hi ha molts estudis que ens demostren que com més està el pacient implicat en la seva malaltia, no solament augmenta l'efectivitat, la qualitat, la seva salut, sinó que disminueix molt l'utilització dels recursos. Això que es diu que el consumerisme augmenta la despesa no és cert. Per exemple, un estudi, ja acabo, un estudi molt interessant és el tema del càncer de mama i la quimioteràpia. Quan tu parles amb les associacions de malalts, de dones amb càncer de mama, quan tu parles amb malalts i els expliques quina és l'evidència d'aquella nova quimioteràpia, que és molt cara, i que augmentarà, crearà una sèrie de problemes secundaris, i que només li donarà 2 o 3 mesos més, en molts casos és els malalts mateixos que diuen no estic interessat. Passa que és un tema molt manipulat per la premsa i per molts grups. És a dir, que implicar el malalt no sols augmenta la salut, sinó que té un impacte sobre la despesa. És a dir, hi ha molts estudis, nosaltres en tenim uns quants, sobre la importància que el malalt, sobretot ara amb totes les noves tecnologies, que feu una cosa ben clara, el tema de la història clínica electrònica i la participació del malalt en veure com l'estan tractant i el tipus i tots els medicaments que estan prenent. Si tu entres amb el malalt en aquest debat, amb el farmacèutic, amb el metge, veuràs una disminució molt clara en la polifarmàcia i, per tant, evitaràs moltes urgències. Sabem que un 10 o un 15% de les urgències estan motivades per la polifarmàcia i, segurament, estalviaràs diners i augmentaràs els resultats. En fi, simplement, acabo aquí. El que volia fer jo, i no sé si ho he fet a temps, 3 o 4 minuts per sobre, és donar-vos una idea del menú que heu sentit, del menú que està fet en molts llocs. Repeteixo, de Vilardell ho ha fet pel cas català de manera molt clara, i donar-vos algun valor afegit parlant-vos de grans pinzellades que tenen relació amb el congrés d'avui, espero, Lluís, i donar-vos una idea de quina mica són els debats que tenim allà fora. Moltes gràcies per la vostra paciència. Moltes gràcies, Josep. Em sembla que el que et vam demanar ho has complert amb escreix. M'ha agradat molt com has acabat, justament. I ara no vull escombrar cap a casa. La decisió final del pacient, de les persones, a l'hora de prendre decisions. Estem en un canvi relacional entre els professionals de la salut i les persones. Són persones que tenen informació. I aquí també vull fer una falca a favor d'Aquas, que formem part d'un moviment internacional de decisions compartides, Shared Decision Making. Hem portat els gurús mundials aquí a Catalunya. També ens agradaria, perquè que no us penseu que aquest congrés només abarca, té l'abast de l'entorn de Catalunya, hem d'extendre-ho i aquesta és una oportunitat perquè amb els nostres companys i companyes d'Andorra, del País Valencià, de les Illes, de l'Alguera i de la Catalunya Nord, que penseu que tenim un espai per intercanviar aquest coneixement. I aquí jo tinc preguntes a fer-te, però preferiria que fos el públic, el que suposo que hi ha moltes preguntes amb el que ha explicat el Josep, que us han suscitat ganes d'aixecar el braç. Si feu una pregunta, si us plau, m'agradaria que us presentéssiu, que diguéssiu el nom i que feu la pregunta amb en Josep. Hi ha alguna pregunta a l'auditori? Aquí que... Hola, bon dia. Aquí, a la dreta. Soc la doctora Rubió de l'Hospital de Manresa, soc intensivista. En primer lloc, felicitar-vos per la xerrada, m'ha semblat molt interessant i molt rellevant. I jo tinc 2 reflexions i a la vegada 2 preguntes.
La primera reflexió seria que el model sanitari i els sistemes sanitaris i les estructures sanitàries es van crear fa bastants anys i els pacients han anat evolucionant i ara probablement tenim unes necessitats, els pacients tenen unes necessitats que potser no estiguin adaptades en els models sanitaris i a les estructures sanitàries. Jo conec que s'estan fent gestions en aquest aspecte, però voldria saber l'opinió del senyor Figueras o com podríem millorar aquesta desadaptació entre els sistemes, models sanitaris i necessitats dels pacients. I la segona reflexió és que, per dir-ho d'una manera senzilla, com ens paguen condiciona com fem la tasca que fem. Llavors jo voldria saber si no hauríem de canviar els indicadors de resultats i focalitzar-los més en les necessitats dels pacients, com són la supervivència lliure de malaltia. Gràcies. Contesta ella. Sí, són dues preguntes superinteressants, complexes, molt complexes, però claus, molt claus en aquest tema del debat i certament podia també haver utilitzat, tinc els dos em penso, podia haver utilitzat aquests dos temes també parlar de sostenibilitat. És cert, els sistemes sanitaris estan molt enrere de les necessitats reals. Ha agafat el tema d'hospitals, per exemple. Encara ara estem construint hospitals verticals, necessitem hospitals horitzontals, necessitem hospitals totalment integrats amb l'atenció primària, integrats amb la comunitat. És a dir que és interessant com el model sanitari va molt per darrere de les necessitats dels malalts. Encara, tot i el que estàs dient, Toni, la cultura nostra, el professional, no és tant del shared decision making, no ens hem pas d'enganyar, vull dir, és un tema que sempre dic el mateix, i perdoneu-me per repetir-me, vull dir, el tema del malalt és aquell tema, i ho he dit moltes vegades, és aquell tema que es va a conferències i al final de la conferència algú diu «Ei, ostres, i el malalt és molt important». Sí, el malalt és importantíssim, no? I ens anem a casa i ja està. I el dia següent anem a una altra conferència i parlem de moltes coses i al final algú parla del malalt, tots diem que el malalt és important i anem a casa. És a dir, hi ha una retòrica al voltant del malalt i del seu paper, però que no es tradueix de forma clara. Un dels estudis, i perdoneu que parli tant dels nostres estudis, però en fem masses o molts, és precisament sobre quin és l'impacte real per sobre la retòrica. La meva companya porta aquest estudi, la Nolta, diu que hi ha molta retòrica i que, amb l'excepció d'alguns dels països nòrdics, i aquí ens posem a Catalunya com a nòrdic, suposo, doncs no hi ha tantes coses que funcionin. Però això del shared decision making suposa un canvi de cultura fonamental. No estem acostumats, no sols jo, que soc una generació antiga de metges, sinó molts dels nous, a participar, a tenir aquest debat obert sobre evidència amb el malalt. Alguns dirien que tampoc és la nostra cultura en el sud, però això és una altra història. Sí, tens tota la raó, els sistemes, els models van per darrere les necessitats i una àrea que va molt per darrere les necessitats, i intentant fer una mica al voltant del que he dit abans, és amb el tema de la formació. En aquests moments, un altre policy dialogue que fèiem amb la ministra belga, fa poc, fa un mes, era sobre la formació de professionals i especialitats en funció de les necessitats. I com que en molts països són els metges que decideixen els metges que necessiten, en el nostre país no és així, però són a vegades els ministeris d'educació o són les escoles de medicina, moltes vegades, si em permeteu, i esperem que no us molesti els que esteu treballant amb això, no estan lligades amb les necessitats. Continuem formant molts cirurgians de moltes especialitats. Necessitem cirurgians generals. Quants geriatres estem formant? Nosaltres estem enganyant els nostres estudiants de medicina, que encara molts d'ells entren a fer medicina esperant fer una especialitat. Vull dir, estem molt per darrere dels models necessaris. Voldria comentar moltes més coses, però tampoc podem agafar tot el temps per això. I la segona, mira, el tema del pagament, als economistes els encanta, jo també soc parcialment un economista no tan bo com el Guillem López i com el Lluís, per ser-hi molts de vosaltres, però diuen això que els metges són animals econòmics i els professionals, com qualsevol altre, i que si utilitzes els incentius, doncs allò que deia el Bob Evans, que la millor manera de parlar amb els metges és escriure-ho a la part de darrere d'un xec. Vull dir, jo no crec que sigui així. Jo crec que és cert que has de tirar endavant cap a relacionar el pagament amb els resultats, però això és una mica el dorado, és a dir, no hi ha encara, i t'ho puc assegurar, tenim un estudi amb l'OCDE, un altre estudi, altra vegada, amb l'OCDE, que parla de pagament per resultats, i realment
a l'acabar per un 10 o un 15% del pagament per resultats per sobre d'això, et trobaràs amb una manipulació d'aquests outcomes per maximitzar els ingressos. És a dir, has de comptar molt més amb el que diem el trust, amb la confiança. És a dir, donar espai al professional, primer que tingui uns ingressos apropiats, òbviament, i això és el gran problema, però els recursos no hi són, i els hi hem de posar, número 1, però no necessàriament donar aquest pagament només lligat als resultats, perquè no tenim els indicadors i mai tindrem els indicadors adequats per fer-ho com els economistes, ja han foten amb els economistes, que tampoc és veritat que ho diguin, però per fer-ho d'una manera que et paguen en funció de resultats. És tremendament difícil metodològicament. Llavors, el que estem suggerint és dir que d'un 5 a un 15%, per exemple, els francesos també estan aquí, veig, que paguen al voltant d'un 5 o un 10%, al voltant d'una sèrie d'incentius per tractament de crònics, per prevenció. A l'acabar per sobre d'aquests percentatges no tens prou bons indicadors i pots acabar fent el que en diuen el moral hazard. Pots acabar que els professionals acabin manipulant o el proveïdor acabi manipulant els resultats per maximitzar els ingressos. Només un exemple final. El sistema de pagament per outcomes, per resultats dels metges d'atenció primària al Regne Unit va tenir un cert impacte en la qualitat, però va duplicar els ingressos de molts d'aquests metges. Fins a uns nivells que, jo estic d'acord que els metges ho haurien de pagar millor, però fins a uns nivells que no eren sostenibles. No sé si t'he contestat, però en fi. Hola, bon dia. Marina Geli. Primer, felicitats al Congrés. I doctor Figueres, jo volia saber si hi ha estudis on la variable ajuntament, competències municipals, perquè és una variable important per poder fer els canvis que abans comentaves, i per això volia saber si hi ha comparació, per exemple, amb els països escandinaus, on l'element, i aquest em sembla que és un element a la Unió Europea a tenir en compte, o en el context de l'observatori que tu dirigeixes, i seguint amb això, si hi ha estudis suficients com per un dels canvis vindrà pel pagament en base a resultats de base territorial. És a dir, amb independència dels nivells competencials, més enllà de que, clar, com fem el que deies d'aquests canvis d'auxiliars de salut pública, o el treball real amb el sector social, competències municipals en el nostre cas. Mentre no fem aquests canvis, que són legislatius i d'un calat molt important, hi ha estudis, teniu estudis sobre el pagament capitatiu de base territorial? Sí, molts. Sí. Superinteressant, Marina. Ajuntaments. No és molt important, és l'important, però no amb serveis sanitaris, sinó en promoció de la salut. És a dir, és allà on hem de posar la major part de la intervenció, és allà que la majoria dels determinants de la salut es practiquen, és allà on el moviment de ciutats saludables, que és molt vell a l'OMS, ara l'estem revifant més que abans. És a dir, països com Anglaterra, per exemple, estan posant la salut pública no al voltant de les àrees sanitàries, sinó al voltant dels ajuntaments. És a dir, que són l'àrea on pots incidir més amb la salut de les persones. És a dir, com parlem de salut en totes les polítiques, un tema també que sé que t'interessa molt, Marina, és un tema que els ajuntaments són molt importants. Amb els serveis sanitaris és un tema molt controvertit i és interessant que ho diguis perquè precisament he estat treballant amb els finlandesos, som part de l'Observatori, en una reforma del sistema sanitari en el qual el que estan fent és traient les competències de serveis sanitaris dels ajuntaments i els posen a nivell d'àrea. El tema és perquè la capacitat tècnica que necessites per ajuntaments petits, no estem parlant de Barcelona, és molt gran per poder gestionar aquests serveis. És molt gran per l'Ajuntament petit o mitjà, mai tindrà el leverage per poder controlar un hospital, contractar un hospital. Llavors et trobes que els proveïdors tenen massa poder sobre els compradors. Per tant, la tendència, curiosament, a nivell de serveis sanitaris és al revés. És la de recentralitzar, no solament a Finlàndia, amb els que estan a punt de fer aquesta reforma, els vàrem ajudar, però resulta que és anticonstitucional, que em lliga amb el segon tema del que tu parlaves, amb el tema polític. Ha sigut molt divertit, fins ara vaig tenir l'oportunitat de parlar amb el primer ministre sobre aquest tema, que estava molt content amb això, però no vàrem, com sempre, a les reformes has de tenir un abogat a la teva dreta. Sempre, sempre. Aquell que et recorda, escolta, tu t'has mirat que això... I en aquest cas els finlandesos no van tenir l'abogat a la dreta i a l'esquerra i ara es troben que unes reformes que estaven a punt de passar-se sembla que siguin constitucionals, tot i que jo penso que a Finlàndia tenia sentit recentralitzar els serveis.
I relaciona amb el tema polític que em deies tu, perquè és un tema polític. El tema de la distribució de recursos. Mira, la setmana que ve, el dimecres, tenim una reunió amb tots els ministres regionals a Itàlia, val? És a dir, en el qual parlem de fórmules de distribució de recursos. Segur que podríem relacionar amb Espanya fàcilment, no? És a dir, parlarem d'això, de fórmules i de mecanismes, i de qui diu distribuir les regions, dir-ho distribuir les àrees. Tenim fórmules per donar i per vendre, tenim tots els models. El meu company Reinhard Busch, que vindrà amb mi, ha fet tot tipus de models, etc. El tema és purament, com tu saps millor que jo, un tema polític. El tema de la integració de serveis és com treus recursos dels hospitals i els redistribueixes. Punt. No és un tema de com fer-ho, no és un tema de medir necessitats, no és un tema de calcular, hi ha estudis, molts estudis. Un dels meus companys de l'Observatori també va anar als Estats Units per estudiar aquest tema allà i després va fer una comparació amb els sistemes europeus, te'l puc passar. I està clar, el tema és un tema purament polític, com redistribueixes, com tanques llits o com redistribueixes llits. És un tema purament de gestió del canvi, és un tema purament de comunicació, és un tema d'explicar. El tema important de la integració, i callo, el tema de la integració de serveis, si no és més cost-efectiva tot el tema de crònics, és perquè sabem perfectament que els estalvis no ocorreran a l'atenció primària o a la comunitària, sinó al revés. Els costos augmentaran perquè tindràs molts més malalts que no coneixies, que els augmentaràs els resultats, la cost-efectivitat. Els beneficis estaran amb el que seria l'hospitalització evitable, que augmentarà o disminuirà. Però saps perfectament bé que aquests recursos no tornaran a la comunitat. És un tema purament de gestió política, de gestió del canvi. No és un tema tècnic com a tal. Tècnic en el sentit, la gestió del canvi és molt tècnica en el sentit de fórmules i mecanismes. Hi ha una altra pregunta allà al fons. Volia preguntar-te, Josep, m'ha interessat molt la part que has explicat dels skill mix dels professionals, no? I sobretot la substitució que podria haver-hi entre la feina que fa la infermeria i la feina que fan els metges. Aquí a Catalunya aquest tema és molt pertinent, perquè en breu, i segon estudi, un treball que hem presentat al Col·legi de Metges, en els propers 10 anys assistirem a una jubilació extraordinària de metges d'una cohort que va ser molt nombrosa quan va entrar. I aquesta cohort no té substitució demogràfica, és a dir, no hi ha metges per substituir-los. La meva pregunta és, jo crec que davant d'aquesta circumstància nosaltres tenim dues opcions. Una, produir més metges, que trigarem 10 anys, perquè, per tant, començar a treure més places, o dos, aprofitar aquesta circumstància per desenvolupar molt més el treball de la infermeria i produir aquest canvi de mix que tenim tan desproporcionat respecte a altres entorns europeus. Hi ha algun país a Europa que hagi iniciat alguna estratègia d'aquestes característiques per allò d'anar-lo a veure? Sí, més que països, són grups dins dels països. En aquesta àrea hi ha moltes diferències, però sí, els nòrdics estan utilitzant el tema d'infermeria molt més bé que nosaltres, els holandesos sempre estan per capdavant d'aquests temes. Puc passar, si vols, és un tema que vam fer per els eslovens, que volien fer una reforma d'aquest tema de l'infermeria, i van fer un estudi de quins països estaven més avançats. Hi ha molts models d'això. Però no és un tema, Olga de Nou, i perdona si sigui tan pesat, és un tema cultural, És un tema... L'infermeria està més que preparada per fer això, en molts casos. És un tema cultural de l'infermeria mateixa, d'estar preparada no tècnicament, sinó psicològicament, si vols tu, a adoptar aquestes noves tasques. I és un tema cultural de la professió mèdica. Fixa un exemple ben tonto, però que il·lustra això. Fa un parell d'anys estàvem a l'Assemblea Mundial de l'OMS i tenim un grup de països de desenvolupament i parlaven de l'skill mix. Imagina, parlàvem de Sub-Saharan Àfrica, que queden pocs metges, si en queda algun és molt difícil trobar-lo. Doncs fins i tot allà estaven representats i estaven en contra de professionals sanitaris que no siguin els metges a prendre decisions. És un tema ben bé cultural de canvi que no pas de tècnic. És a dir, hi ha molts models de l'infermeria controlant crònics que està clar que és molt més cost-efectiva
que augmenta la satisfacció del malalt una vegada canvies la cultura del malalt, també es dona compte que l'infermeria et dona un tractament molt més adequat, de molt més qualitat. Està clar el tema de la prescripció, està clar el tema de la prevenció, està clar a la comunitària, mental, crònics, etc. Però no solament l'infermeria, i anem al tanto aquí, Olga, no parlem només de l'infermeria, parlem de moltes altres professions. Mira, aquest estudi que et deia d'Skill Mix, saps on comencem? No comencem en professions, sinó comencem en tasques. I comencem dient que el malalt mateix pot prendre moltes d'aquestes tasques. Els holandesos, per exemple, hi ha aquest model que no em acaba d'agradar del tot, però que és interessant, que els donen els personal budgets, que els donen un pressupost, sobretot malalts crònics, sobretot discapacitats, els donen un pressupost perquè ells compren els seus propis serveis. És a dir, el malalt mateix decideix amb ell pressupost si el que necessita és tenir un assistent social, o necessita infermeria, o què necessita, i ell o ella mateixa compra aquests serveis. A mi em sembla superinteressant en quant a Skill Mix. El problema, clar, és que hi ha hagut corrupció i el malalt acaba comprant els serveis del seu cunyat o la seva cunyada, no? Vull dir, ho dic d'una manera molt vasta, em perdonareu, vull dir, per la comunicació a vegades, sobretot quan em feu tantes preguntes i massa complexes, utilitzo conceptes que una mica de família. Però per dir-ho d'alguna manera s'han trobat en temes de contenció de costos i temes de corrupció, fins i tot a Holanda, no? Però anem al tanto, estic totalment d'acord amb tu, hi ha moltes experiències, però no ens concentrem només en l'infermeria i el metge. Concentrem-nos en tots aquesta de professionals que poden jugar un paper important. Un tema que he dit moltes vegades és el tema de les endoscòpies i colonoscòpies, etc. El tema del càncer de colon, el tema fonamental és que no tenim prou colonoscòpies. Per què necessitem metges per fer colonoscòpies? Per què? Per no fem llicenciats en colonoscòpies. Vols dir que serien de pitjor qualitat que els metges? Si en vez d'estar 5 anys una vegada ets digestòleg fent colonoscòpies, per què no formes algú a 18 anys a fer colonoscòpies? Primer amb gossos i després amb persones. Vull dir, aquí hem de fer el que se'n diu la innovació frugal i la innovació disruptiva. I és un tema no d'evidència, repeteixo, és evidència amb la gestió del canvi. I perdoneu que sigui tan pesat, però és el tema que ara ens focalitzem per tot arreu. Com gestionar la innovació, com disseminar la innovació, com adoptar la innovació. Més que pas la innovació en si mateixa. Callo. No, perquè... És que són preguntes superinteressants, perdoneu-me. Estaríem aquí tot el matí, però soc conscient del temps. Hi ha 2 preguntes, jo us demanaria que siguessin molt concretes les preguntes i també la resposta que sigués... Sobretot les respostes. No, tot, per les dues vessants, no? Vull dir, per no ocupar el temps del programa. Bon dia. Sisplau. Bon dia. Mercè Piqueras. Jo sóc de l'altre costat, no dels metges, sinó dels biòlegs. Per tant, és un tema... No conec bé la medicina des del vessant professional. Per tant, potser el que us pugui preguntar per a altres persones serà molt obvi així. Aleshores, jo he vist Josep Figueras, que en el fòrum de Gastein he anat 2 anys i l'he vist com defensava... Sí, hem parlat, és veritat. La cobertura universal. I aleshores recordo que vau publicar en la vostra revista un article que comparava la cobertura que es feia a Espanya, em sembla que era amb la de Suècia, i com els avantatges que té a llarg termini que hi hagi cobertura universal, o no únicament en casos d'urgència. Aleshores jo aquí estava pensant, em sembla que potser m'equivoqui, però a mi em sembla que aquí a Espanya les diferents comunitats autònomes no és de la mateixa manera. O sigui, jo havia sentit o havia llegit que a Catalunya hi havia cobertura universal, però que en altres llocs no. Llavors jo penso, no sé si amb l'aplicació aquesta de l'article 155 també les competències de sanitat passaran a dependre del govern central, però si passés això, aleshores es poden esperar canvis també, o sigui, que facin unes imposicions que ens uniformitzin amb el que es fa en altres comunitats. La segona part te la puc contestar. La primera part, la comparació entre el nostre país i Suècia,
És cert, una cosa és la cobertura universal explícita, és a dir, la que ens comprometem, i l'altra és la implícita, no? És a dir, quins són els serveis reals que estem donant. I és cert, el debat al que et refereixes de Gastein era l'any que va haver-hi el Paul Krugman, precisament, no? Que parlàvem del tema de l'estat del benestar, el que he dit ja abans al començament, i l'impacte amb l'economia. És un dels temes que l'Observatori, la Conferència de Tallinn, que la repetim aquest any, la segona aquest any al juny, i de fet recordo, Marina, que ens vas ajudar molt amb la primera conferència de Tallinn. Si et recordes, tu no te'n recordaràs, jo sí, vam estar a Barcelona a fer una de les sessions preparatòries sobre la primera conferència de Tallinn, que era ben bé això, sobre l'economia, sobre la salut i l'impacte amb l'economia, i tenim molts números. El tema, altra vegada, i el que ens estem plantejant amb la segona, soc una mica pesat, però el que ens estem plantejant amb la segona conferència de Tallinn no és tan solament posar els números de l'impacte de salut amb l'economia, amb la productivitat, amb el benestar i l'impacte també amb la productivitat i l'impacte de l'equitat amb la productivitat, si això és el que ens importa, no és un tema solament dels números per demostrar-ho, sinó la Conferència de Tallinn 2, el que estem parlant és com fer el marc per poder presentar, explicar aquests resultats als ministres de Finança, als ministres d'Economia. És a dir, com presentem això d'una manera que ho entenguin, que hi puguin participar. I és curiós, i m'enrotllo massa, però és que això és interessant, fixa't, és curiós que treballo amb 3 subsecretaris de Salut que havien sigut primers subsecretaris en Finances. I el que ens diuen, és una reunió a l'OCDE, diu, és curiós, quan estava a Economia no en tenia res de salut. Ara estic a Salut i entenc salut, però no sé com explicar-ho als meus companys que estan a Economia. No és fàcil. No és fàcil presentar aquests arguments de manera que tinguin sentit amb el debat del dèficit, del pressupost, etc. I aquí és on ens hem de concentrar. Si podem demostrar que aquesta cobertura universal d'accés té un impacte a el que a ells els importa, que és l'economia. L'última pregunta, Sí. sisplau. Primer de tot, felicitar i agrair la claredat de les respostes i de l'exposició que ha fet. I molt breument, hi ha alguns elements de reflexió que a mi em semblen rellevants. Quan ha parlat de les decisions compartides, de la corresponsabilització, penso que hi ha un concepte que va molt vinculat amb aquestes qüestions, que és el de l'educació i formació sanitària per part de la població. Difícilment la gent pot prendre decisions si prèviament no té una informació i una formació que els permeti que aquestes decisions siguin lo suficientment reflexives i madures. Per tant, i això ho vinculo molt amb el tema de l'eficiència del model de sistema, en el que la hiperfreqüentació i el decalatge entre les necessitats de la població i del sistema no sempre s'ajusten. I aquí té un impacte econòmic i de sostenibilitat innegable. Per tant, penso, la pregunta aniria orientada que l'impacte d'un model d'educació sanitària com es traduiria en termes de qualitat assistencial i d'eficiència a dintre del que és el model sanitari. També parlant de l'èxit que els colorets que ens ha plantejat en el mapa europeu. Curiosament, si partim de la base que tenim uns professionals que no estan suficientment retribuïts i que el model sanitari té uns greuges no sols territorials, sinó uns greuges d'inadaptació, aquest èxit, a qui atribuir-lo? En els planificadors o en els professionals que a través del seu compromís i generositat han anat compensant totes les deficiències i les dificultats que d'una forma, jo diria, potser no heroica, però quasi bé, que realment mantenen aquest nivell de qualitat. El sistema del greuge territorial que també patim és claríssim. En les zones urbanes, comparat amb zones més perifèriques, el Pallars, etc., hi ha una sèrie de situacions. I després l'altra qüestió... Josep Maria, espero que sigui l'última. I l'última és la qüestió de la implementació de tecnologies de la comunicació i telemedicina, que d'alguna forma podrien pal·liar el dèficit de professionals que presumiblement tindrem d'aquí poc.
Tot molt important. No sé si són preguntes o respostes, però estic d'acord amb les respostes també. Està clar que el que en diuen la health literacy, el que seria l'alfabetisme de salut, si vols dir d'alguna manera, és fonamental. De fet, l'altre dia, el nostre amic Lluís, amb el Vicente Ortún, a la CESPAS, van tenir un debat molt interessant i vam acabar dient que la inversió no hauria de ser en salut, sinó en educació. Educació vull dir educació, no educació de la salut, vull dir educació. És a dir, si tu mires un dels temes que hem estat també un altre estudi, un policy brief, que l'impacte de l'educació en els nostres nanos, etc., l'impacte que tenen aquests nanos que deixen l'escola aviat, etc., sobre l'economia, sobre la drogadicció, sobre la violència, la criminalitat, el desempleo, és fonamental. Si poguéssim invertir recursos en aconseguir que aquests nanos continuen a l'educació, continuen integrats, tindríem uns estalvis importantíssims. No és solament l'educació en salut, sinó l'educació en general és el factor fonamental perquè la gent utilitza, i lligat amb l'altre tema, les tecnologies, cuida la seva salut, etc. Però també volia dir que no és solament parlem una mica, i per desafiar-vos una mica, o per despertar-nos, després hora de fer el cafè ja, no és solament alfabetisme de salut dels malalts, sinó dels metges també. És a dir, que l'altre dia en una associació de metges europea fèiem aquesta broma una mica que parlàvem de la health literacy dels professionals. És a dir, els professionals ens hem d'acostumar, perquè fins i tot la meva mare que té 91 anys i que potser no té una gran health literacy, de fet en té força, però en fi, fins i tot aquella gent molt gran, hi ha maneres d'integrar-los, hi ha maneres de compartir la decisió, hi ha maneres amb més o més literacy, no? És a dir, que tens tota la raó, allà hi ha un camp a explotar superimportant que ve d'una part de l'educació, de les tecnologies, encara que no al tanto les tecnologies, perquè les tecnologies, el meu Apple Watch el porto jo, que ja estic conscienciat. Aquelles zones de problemes a Barcelona no porten l'Apple Watch. I encara el portessin, no podrien anar a córrer perquè no hi ha lloc a córrer, ni tenen una bicicleta ni llocs per anar amb bicicleta. Vull dir, hem de mirar els temes determinants també. Vull dir, les tecnologies també tenen el seu límit. Però estic d'acord amb tu, primer. L'altre tema que has tocat, estic d'acord amb tu amb el tema d'educació, l'altre tema que has tocat és els professionals. Sí, ha sigut així. Si ens n'hem sortit, si hem lograt la cobertura universal d'estat del benestar, ha sigut gràcies als professionals. És a dir, el que han fet els professionals en tots aquests països, estava a Portugal fa poc, ara el ministre està intentant augmentar-li els salaris als metges i als professionals, ha sigut gràcies a un sacrifici enorme d'aquests professionals que han cregut amb la cobertura, han cregut en mantenir el sistema en condicions realment molt, molt, molt difícils. Els hem de donar les gràcies i hem de trobar mecanismes, no les gràcies, de que els seus ingressos estiguin equiparats al reste d'aquella societat, dels professionals de la societat. Com fer-ho? Hi ha moltes maneres. Es pot estalviar, per exemple, fent un skill mix diferent, portant altres professionals. Es pot estalviar amb el paper del... També podem fer acords amb els professionals. És a dir, el que nosaltres estem aconsellant en molts casos és dir, bueno, el que fem és passem a augmentar el salari, però també augmentar els serveis, fer uns serveis més efectius, treballar més amb equip. És a dir, tu pots condicionar l'augment de salari amb pràctiques diferents. No vol dir que hagin de treballar més, sinó treballar de forma diferent, perquè el compromís dels professionals del nostre país hi és, i està clar. I no és una cosa que hagin de treballar més, sinó treballar de forma més efectiva, perquè tenim espai també en el nostre país per ser més efectius. I poder d'aquesta manera els hi podem després augmentar els ingressos. Moltes gràcies per la resposta. Potser hi ha hagut una que ha quedat no complerta del tot. És el que fa en relació a la variabilitat de l'atenció primària a Europa. Aquí sí que agafo la paraula jo, perquè a la publicació de Kringos jo soc un dels coautors, o sigui que si vols més informació detallada en podem parlar després. Hi ha una altra coincidència aquí que m'ha agradat molt, és l'edat de les nostres mares. O sigui, podríem fer un estudi comparatiu, a veure quina és més literated, no? Si la teva mare o la meva mare, 91 anys, les dues, bona coincidència. Tenim sort de tenir mares, encara m'empenta. I el que sí us vull convidar ara, moltes gràcies per les preguntes, molt interessants, per la vostra atenció. Moltes gràcies, Josep, ha sigut molt interessant el que ens has estat explicant. I ara jo crec que és l'hora de fer un cafè i de fer una mica de networking entre tots nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies.